Esta és l'agrupació de Malilla. Aplaudida per molts, és una de les 25 que formen la primera Fira de Bandes de València. Hay una labor para poder formar a gente y que los chiquitos se puedan divertir. Els jardins de Vivers s'han convertit en un espai de música i activitats que els més menuts no han volgut perdre's. La cançó que toca la bateria m'agrada molt perquè pega molts bots en la flauta. Xiquets i xiquetes han participat en este espectacle de bateries i flautes davant l'atenta mirada d'alguns i els aplaudiments d'uns altres. A lo millor, quan se fa una feina, és tindre resposta, i avui així n'hi ha hagut. I és que 25 anys no es celebren tots els dies.